Algaida és el municipi de Mallorca on més construccions il·legals s'han derrocat en els darrers 3 anys, amb 67 demolicions. Segons el consistori, les xifres s'expliquen per la gran quantitat d'habitatges en sòl rústic que té el municipi. Jo m'atreviria a dir en aquest moment, i no crec que m'equivoqui, quasi més habitatges a zona rústica del que són els tres nuclis del Gaire Piniranda. Per tant, des del moment que seran de construccions, allà la casuística de que hi pugui haver infraccions. L'Ajuntament assegura que l'any 2017 es varen resoldre expedients en danys anteriors, el que també explicaria aquestes xifres. La majoria d'infraccions són reformes o ampliacions no permeses a construccions petites. A vegades són coses tan bàsiques com a un porxo, a un galliner, a el que és a la sortida de la casa, el que van a l'altre d'en la clastra, que hagi fet un metro més, a vegades no m'ho imaginen que tots siguin, que han omplit molt. Fa 10 anys que Algaida està adherida a l'Agència de Defensa del Territori, la qual cosa es tradueix en més control per part dels inspectors d'aquest organisme i, per tant, en més detecció d'infraccions. Per la magnitud que té Algaida, al veure que nosaltres no tindríem capacitat de controlar el que és la construcció dins zona rústica perquè no tindríem manera ni recursos per poder-ho fer. Actualment, 29 dels 53 municipis de Mallorca estan adscrits a l'Agència de Defensa del Territori.